Senyores, senyors, organització, jurat, anem a fer l'acte de cloenda del Campionat de Catalunya. Primer de tot, donar-vos les gràcies a tots per la vostra assistència, sobretot als pares, que són els que sempre els toca aguantar aquí tot això, als esquiadors i a tota la gent que ha col·laborat, i evidentment al club organitzador, que com sempre ho ha fet de forma magnífica. Molt bé, jo no seguidament passo ràpidament la paraula a la persona que anirà dient anirem cridant a tota la gent que hagi de pujar al pòdium. Que molt sort. Molt bé. Seguim amb... Seguim amb subcatalans. La Laura Gené està per aquí? Molt bé, bravo! Amb sub-21 àrea. Seguim amb sub-12, nois. Va, una foto junts. Amb sub-14, noies. Amb sub-17, noies, Mariona Min. Amb sub-17, nois, en tercer lloc, Lluís de Natiu, en segon lloc... Foto. En sub-14, noies, en tercer lloc, Carla Pre... En sub-17, noies, Mariona Min. En sub-20... Bravo! Un momento. La foto. Que maques. En sub-17, noies, Marion. Bravo. No me
pot dir que ahir no, com es pot dir que ahir no. A Vasco, perquè no se li veu la cara. Ara. Aquest aquí, ja. Espero que tothom s'ho hagi passat molt bé i una altra vegada torno a donar les gràcies a tothom i espero doncs, que cada vegada hi hagi més participants i cada vegada tinguem un millor planter. Moltes gràcies a tots. Fins una altra. Perdó. Jo crec que ha sigut un campionat excel·lent en quant a l'organització, el funcionament, el temps. Crec que el Xavi i l'Ester s'ho han treballat molt i ho han fet molt bé, ja que han intentat trobar molts contactes com Nestlé, SAP, Nordic, Coca-Cola, i bueno, jo crec que s'han mogut molt i s'han esforçat molt perquè això fos algo especial, no? I no només un simple campionat de Catalunya. També crec que la gent ha quedat molt contenta de la participació, han disfrutat molt i pel que fa a la meva participació, crec que, bueno, correcte. Vaig venir aquí a disfrutar, a passar-m'ho bé i bueno, i crec que és el que ha passat. A més, l'Alon poder m'ha costat una mica més i he quedat una mica més enrere. Les figures he aconseguit un segon lloc que està molt bé i amb salts, bueno, he aconseguit fer un bon salt a la final, el que m'ha permès quedar primer i res, crec que poder amb les altres, a més l'Alon i amb figures hauria pogut estar una mica més fort, però bueno, més amb els salts, que poder és la meva disciplina que més disfruto i més visc, m'ha sortit prou bé. I, bueno, i això del campionat, bàsicament, jo crec que el mèrit és del Xavi i l'Ester Mí, que s'ho treballen dia a dia i que fan que aquest esport sigui més engrescador, hi hagi més nens i bueno, i fem d'això alguna més, una mica més gran cada dia. Bueno, aquest fin de setmana hem celebrat aquí el Campionat de Catalunya. Vam començar el dissabte i amb el slàlom, amb les figures, i avui hem acabat amb les finals de salt.
El temps ens ha acompanyat moltíssim, estem encantats de la vida i els resultats que han fet els esquiadors degut al bon temps que han tingut doncs han sigut extraordinaris, no? Llavors estem tota l'organització que hem fet durant tots aquests dies, estem encantats perquè ha anat tot bé i contents d'haver-ho acabat i haver-ho acabat bé. Explica una mica les instal·lacions. Com són? Fa uns anyets ja que vam construir aquest llac aquí artificial, vam portar un projecte aquí a l'Ajuntament de Ventalló i ens vam posar d'acord per fer un centre important d'esquí nàutic. Fa 17 anys ara ja, fa 4 anys vam fer el club que veieu ara, que les instal·lacions són superguapes i estem molt satisfets de tota la labor que hem fet amb el nostre esport, amb aquest llac i amb el que estem fent, que hem fet fins ara i la que farem a partir d'ara, perquè estem començant a tindre molta gent de, tant de fora com nacional com catalana, i el treball a fer en aquest esport doncs és bastant ampli, no? I el nostre esforç es veu moltes vegades ben pagat. Bueno, doncs el campionat m'ha anat bastant bé, he fet rècord de salts, de slalom també, però he igualat el meu rècord, sí, no he fet rècord, i de figures me va anar molt malament, o sigui, combinada m'ha anat bastant bé. I el global de tot el campionat jo crec que és un campionat perfecte, que ningú troba unes instal·lacions tan bones, un club, un vestuari, un lavabo, perquè normalment les altres competicions tenim problemes per anar a un lavabo normal i alguna cosa així, i aquí trobem unes instal·lacions perfectes, l'organització és perfecta i tot és perfecte. El clima també, tot està suau per poder fer un eslalom perfecte, uns salts i unes figures, així que jo crec que ha anat superbé. Molt bé, doncs penso que el Campionat de Catalunya, que s'ha portat aquests dies, el dia 11 i 12 aquí a Ventalló, ha sigut un campionat que realment ha funcionat meravellosament bé, per dir-ho d'alguna manera. El temps, sobretot, ens ha acompanyat. Ha estat molt ben organitzat. El club d'esquí Xavi Mill, Escola Xavi Mill, una vegada més han dut a terme l'organització d'aquest campionat i ho han fet d'una forma excel·lent. Quant a la valoració de tal com ha anat, home, jo penso que potser alguns esquiadors segurament, com sempre, voldrien haver fet alguna marca millor, però bueno, jo crec que sí que n'hi ha alguns que estan molt satisfets, vull dir, la majoria estan satisfets de les seves marques i crec que tot ha anat molt bé. Aquest esport és un esport que requereix molt de sacrifici. Penseu que els entrenaments durant tot l'any s'ha d'entrenar. A l'hivern ficar-se a l'aigua, l'aigua està molt freda, i sobretot aquí en aquesta escola jo he vist entrenar en ple hivern veient les muntanyes de darrere doncs, ben nevades, i això costa molt, necessita molta moral per ficar-s'hi. Per lo de més, penso que, no sé, que és l'esquí nàutic és un esport que sí que requereix molt sacrifici, però també dona la possibilitat doncs, d'arribar potser d'una forma... o sigui, hi ha esports que són més agraïts que d'altres, i l'esquí nàutic penso que és bastant agraït en aquest sentit. Ho resumiria d'aquesta manera.